Que volem saber què suposen aquests aranzels en el dia a dia dels consumidors i volem intentar respondre aquesta i altres preguntes amb la nostra col·laboradora, en Cristina Borrallo, advocada de Futur Legal, que ja podem saludar. Cristina, benvinguda de nou. Molt bon dia. I aquesta pregunta és clara perquè com a consumidors, quin primer titular ens pot donar? Parlàvem de productes, d'empreses afectades, però nosaltres, com a consumidors, quin impacte poden tenir? Aquest impacte també se determinarà en uns dies també en funció de la resposta que doni la Unió Europea en aquesta guerra arancelària que ha començat el senyor Trump. Però en termes generals podríem dir que sí, que veurem una afectació a la nostra butxaca com a consumidors perquè els fabricants i les empreses se veuran molt afectades i això repercutirà directament en el cost dels productes i dels serveis que se donin en els consumidors. No? Veurem que la cistella de la compra podria ser que se veiés pujada, és a dir, que tinguem un augment de preus. Això és una lectura. Després tenim una altra lectura que també podria ser a tenir en consideració, que és que aquest excedent que no podem exportar per part del nostre país, que no podem exportar en els Estats Units en concret, doncs que aquest excedent quedi a la nostra Unió Europea i que quedi inclús a Espanya i que aquest excedent provoqui una davallada de preus a la nostra cistella per tal de donar sortida en aquells productes perquè no s'acumulin. No? Això s'aprova, per exemple, a Soli, perquè Soli s'exporta un 80% als Estats Units. Aquest oli que tal vegada ja no surt o no és tan rentable donar-li sortida quedarà al nostre país i això tal vegada provocarà que aquest excedent que quedin aquí doncs, se davalli els preus per tal de que els consumidors ho comprin. Veurem que en determinats productes tal vegada els preus davallen, però que en termes generals, en cost de vida, en cost d'inflació, en PIB, veurem que els preus, desgraciadament, pujaran. Te podem anar per aquests productes que davallen. Perquè, clar, quan tot puja, no, anem a començar el manco per si hi ha algun producte que té previst manifestar una davallada. I quin seria? Aquests productes normalment se centren en vi o en oli, per exemple, no? Perquè el 80% de la nostra producció surt en els Estats Units també en concret. I, clar, tot aquest excedent que no li podem donar sortida, clar, aquí després tindrem el debat dels nostres fabricants locals que els obliguem a davallar preus perquè, clar, se veuran amb un excés de producte que no podran treure i, per tant, per tal de que no se faci malbé, doncs no tindran més remei tal vegada que davallar els preus. I se centren, bàsicament, ara el discurs, el debat s'està centrant en aquests dos productes, no? Que són oli i vi. En termes generals, no mos veiem tan afectats, però sí que és cert que la situació global fa que els preus, la tendència sigui a que els preus pugin, no? Veurem una inflació, inclús la relació que això podrà tenir si anem més enllà, ja no només en productes i serveis, sinó també en el PIB i els tipus d'interès, que ens passaran, els tipus d'interès de les nostres hipoteques que tant en parlam aquí, no? Si hi ha una pujada del PIB, de la inflació, doncs això tal vegada el Banc Central Europeu el que farà serà davallar tipus. Veurem què passa. Me permeteu que us interrompi, companys, perquè just arran del que acaba de dir na Cristina, he mirat les darreres notícies sobre oli d'oliva i, efectivament, ja ha viscut una davallada. Diferents titulars ja diuen que obren el mes d'abril l'oli d'oliva amb ofertes per davall de 5 euros per litre. O sigui que això ja estaria present. Les davallades ja són tangibles. Oferta-demanda. Oferta-demanda. És una qüestió purament d'oferta i demanda i, efectivament, mira, aquesta notícia, ahir ja se valorava aquesta possibilitat i ja, efectivament, ja està damunt dels titulars la davallada del preu de soli, per exemple. Per tots aquells que no ho sàpiguen, jo recordo el batxiller, he estudiat los aranceles al acero, quan estudiàvem la Primera Guerra Mundial, però que ve a ser com la duana. Expliquem-nos, i qui ho posa, qui ho determina, aquest impost de la duana, i qui ho posa en funció, m'imagino que si tu ets amic d'un país, expliquem-nos-ho tu, Cristina. Sí, de manera molt senzilla vendria a ser com un impost que posa l'Estat en els productes que li entrin en el seu territori nacional. Tots aquells productes que venguin de fora, per tal de passar de la frontera, li posen un impost que pagaran. Clar, què passa? Que altres països veuran que no, si han de pagar aquest impost per tal de vendre en aquell país, doncs farà que no sigui tan interessant exportar, i clar, això que repercutirà? Doncs que tal vegada tota aquella exportació quedi en el país, hi hagi un excedent i hi hagi una davallada
de preus. Té una lectura positiva i una lectura negativa, perquè per una banda dius, bueno, doncs farà que el consum local també doncs, pugi, no? I al final nosaltres com a consumidors en aquest casos no podem fer molt més que queixar-nos, però el que sí que podem fer és decidir què comprar. Decidir què comprar, comparar, això sí que ho podem fer, no? I això seria un poc la idea que jo volia avui traslladar. Però els arancells tenen aquesta lectura positiva, però en termes generals la lectura és negativa. O sigui, els economistes en general són molt contraris en aquestes polítiques arancelàries i aquest senyor Trump el que ha fet és posar damunt la taula algo que ja els Estats Units havia fet en el seu moment, que tenia un cert sentit quan s'estava creant com a país, no? Com a Constitució s'estava creant i en aquell moment sí que tenia sentit donar-li força i posar impostos arancells en els productes que venien del Regne Unit, sobretot. Però a dia d'avui aquesta política és un poc una política de càstig, no? És a dir, castig en aquell país que no s'ho dugui ben jo. Això és el que està fent realment el president dels Estats Units i vendria a ser això, Jaume, és a dir, és un impost a tot aquell producte que vengui de fora. I així com explicava en Jaume, l'Institut també ens ensenyàvem, quan parlàvem d'arancels, també s'ha parlat de conceptes com proteccionisme, i seguit de proteccionisme també s'ha parlava d'aïllament, de conseqüències del proteccionisme, perquè clar, aquí entenem que hi haurà una acció-reacció que també ens pot afectar els consumidors, perquè Unió Europea també se planteja crear nous aranzels o aranzels més alts cap al producte dels Estats Units. Per tant, els Estats Units es quedaran amb el seu únic producte, que no és, com dius, temps enrere, que sí que estava més potenciat, i aquí el consumidor poden notar conseqüències, perquè, clar, pujaran els preus de productes que venen d'allà. Clar, efectivament, ara aquí s'obrirà, és això el que comentava inicialment, no hem que faci Unió Europea davant d'aquesta política, perquè això pot desembocar, desgraciadament, en una guerra arancelària, no? I al final esperem que això no passi, que la Unió Europea pugui tenir marge i diàleg, cosa que veig un poc complicat, però esperem que sigui així, que pugui dialogar amb aquest senyor, i més que res perquè és que s'haurà afectat. Si això passa, serà els consumidors, que sempre passa el mateix. Al final, les polítiques les deixen els estats i és que més afectats sempre són els consumidors finals, en aquest cas els ciutadans. I veurem això, per una banda, podríem tenir un augment de preus a nivell global, que és el que se preveu si això passa, un augment de preus en termes generals, i també després veurem què passa amb inflació, amb el PIB i amb els tipus d'interès, perquè sempre veiem que el Banc Central Europeu, en funció de com va el PIB, va pujant o davallant. I ara que justament teníem una tendència a la baixa dels tipus d'interès, que dèiem fa poc, que estàvem parlant, no?, que a la fi començava a estabilitzar l'Euribor, doncs podria ser que no passi això i que sigui la inversa, i que aquesta política arancelària acabi produint una nova pujada de tipus d'interès en la conseqüència directa cap a les butxaques dels consumidors, que veuran que paguen més quota de préstec hipotecari. Des de l'OCU, des de l'Organització del Consumidor i dels Usuaris, també alertaven d'una pràctica que pot generar aquests aranzels que ja han vist en anterioritat, per exemple, la guerra d'Ucraïna, que amb l'excusa dels aranzels s'apugin preus de productes que no estan relacionats, com passava. Això també, com a consumidors, hi hem d'estar alerta, no? I hem d'estar molt alerta, hem d'intentar cercar empreses que treballin de manera transparent, no? Perquè, clar, aquí veiem imatges també, és a dir, ja no només la cistella de la compra, sinó determinats productes, perquè els Estats Units el que volen és que se venguin els seus cotxes, però alerta, perquè les peces d'aquests cotxes venen de la Unió Europea generalment. Llavors, hem de ser molt conscients com a consumidors i que no mos prenguin el pèl, és a dir, perquè davant de situacions de por o d'una certa inestabilitat hi ha empreses que aprofiten aquesta inestabilitat per alterar el preu del mercat de productes que realment tal vegada no s'haurien de per què veure afectats, no? Llavors aquí com a consumidors ser molt conscient d'això, cercar la transparència d'allò que comprem i per una altra banda tenir això en ment, no? Podem comprar allò que considerem, és a dir, no mos deixem dur per la por a vegades o per aquestes tendències i dir, escolta, jo com a consumidor tinc dret a informar-me i a comprar allò que consideri que m'interessa, no? De tota manera, se parla d'un efecte domino, que el món és global, que així com va passant els xips, clar, si mos venen components de Xina, venen ensemblats a Alemanya i després aquella altra peça se munta, és que un efecte domino avui en dia és l'economia global on indirectament segur que mos arribarà en el producte més inesperat
estius i això perquè ha pujat de preu, no, és perquè que componen bé d'aquí i que l'altre componen bé d'allà, està molt tot a l'altra banda. O fins i tot, Jaume, el que va passar a la pandèmia, no només això, sinó que per cotxes, per demanar segons quin productes tecnològics, se t'orbin molt més a arribar. Per exemple. No? Per exemple, no? Sí, efectivament. Que és l'efecte domino. És un efecte dominó total perquè és això, és a dir, avui dia un cotxe dels Estats Units està ple de peces que venen de tot arreu i com això qualsevol cosa, no? I hi ha aquests efectes que són indirectes i que sí, produiran un efecte dominó, per això els economistes, jo no som economistes, no? Però escolt molts economistes i sí que parlen d'això, no? D'un efecte generalitzat que acabarà amb una pujada de preus, que tal vegada no és una pujada que el consumidor noti moltíssim, però en determinats sectors, sobretot, sí que diran això té una conseqüència directa. A mi aquesta és la part que més me preocupa, no? I sobretot nosaltres com illes, que ja hem vist que el preu de l'habitatge ha pujat de manera molt diferenciada si ho comparem amb altres comunitats autònomes. Els sous no estan equiparats amb la vida que tenim, en l'escenada, la compra, si tot això encara puja més, ostres, i també pot afectar les hipoteques, has dit, no? Que per ara teníem uns interessos baixos, era el moment, tot i que ningú pot, de comprar-se una casa. Això podria canviar. Claro. A partir de quan? No sé, no, imminent? Sí, és imminent i això ho veurem en dies. Començarem a veure les polítiques de la Unió Europea per combatre en aquests arancels dels Estats Units i en breu, és a dir, en breu ja començarem a notar marges i canvis en el mercat, no? I el tema de les hipoteques, efectivament, com comentaves, Marta, perquè clar, aquest gener ja se publicava un 2,3% Euribor, la gent ara començava aquesta decisió de comprar un habitatge que la tenien totalment aparcada, volien comprar aquest habitatge en base que el tipus d'interès havia davallat i ara se troben amb aquesta situació que un pensa, bueno, això és una qüestió dels Estats Units i que aquest senyor ho veuen molt aïllat i veurem d'aquí no res què passa perquè tot el mercat se tornarà a alterar. De tota manera, una darrera pregunta. Però fa molt d'anys ja que per internet, si intentes comprar directament als Estats Units, és impossible. És a dir, és aquest proteccionisme del que parlam, les xerres tenen Obama. Està com a dividit el mercat als Estats Units europeu, però de fa anys. És per aquest proteccionisme, no, a tu no t'ho vendré. No, els Estats Units en general sempre han tingut polítiques de proteccionistes a nivell econòmic, en general, però sí que és cert que amb determinats senyors al càrrec del país, doncs aquestes polítiques s'eleven, però són polítiques que hem de pensar que és un país relativament jove, és que a vegades se mos oblida, no? Però és que és un país relativament jove, pràcticament no té història com pot tenir la Unió Europea, i aquestes polítiques les ha empleades en determinats moments, i ara, doncs, el senyor Trump, doncs, les polítiques arancelàries són brutals per lo que estem veient, marges que són immensos, hi ha països, sobretot de Camboya, Vietnam, determinats països que exportaven molt, els ha ficat arancels al 88%, és a dir, que són animalades, i això està clar que alterarà el taulell econòmic, l'alterarà. I nosaltres ho hem avisat. No? I nosaltres ho hem avisat. Podria canviar, i a més podria canviar, recordant les paraules de Cristina Borrallo des de Futuro Legal, de manera imminent, aviat. Aquesta és la situació econòmica. Tot d'una parlarem de sòlid, que ja hem vist uns dels productes que tal vegada se veuria afectat, però en aquest cas amb davallades. Ja hem notat algunes a diferents titulars de la premsa i parlarem amb els responsables de la denominació d'origen aquí a les nostres illes per veure si han notat aquestes variacions de preu. Cristina, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, bon dia. Són les 10:04.